Sant Lleó feliç. Que sempre els saludaven amb les seves trompes. El nostre amic una mica molest. Des de quan els lleons no espanten ningú? Ets el rei de la selva, li va dir Sornerera. Ha, ha i ha. En aquell moment el cor arrencà a volar grallant. No fa por.
girar tan ràpidament que la cua sembla un fuet i fent-se una mica l'enfadada es va esmunyir entre les plantes. Serà veritat que jo hauria de fer por? Es pregunta. Esclar que no, si són els meus amics. Però ets el rei de la selva. Aquelles paraules ressonaven i ressonaven en el seu cap i va començar a passejar pensatiu amunt i avall, amunt i avall. Ja ho tinc, aniré a parlar amb la tortuga poruga, que ella em sabrà dir què haig de fer. El lleó feliç no s'ho va pensar més i va sortir disparat cap al pàrem, que era on vivia la tortuga poruga. Closca. Ves a visitar l'estruga. Necessites classes de cant. La teva veu és molt greu. El lleó feliç també
s'havia espantat d'allò, que era quelcom de molt greu. Però es tractava de la seva veu. Què és això? Una endivinalla? No entén res de res. Bé, ara la decisió era del nostre amic. Anar a fer classes de cant... Que divertit! Per què no? Quan es va dir allò. No li va costar gaire trobar a la gran Estruga, la famosa actriu i cantant que vivia en el prat del Bel Canto i que sempre estava envoltada de collets i petits animalets que l'aplaudien i aplaudien mentre feia els seus exercicis de cant. I a més, com no sentia el so del gran pianista nipó Yamaha, que va venir des del Japó per acompanyar-la després que tots dos es van conèixer en una gran gira mundial. I aquí diu que el mestre Yamaha era un os panda, però també hi havia qui deia que era un humà. Thank you.
aquell que tinc, que ho allà al Mila! Moltes gràcies a vosaltres.